Ai, estic molt contenta i molt feliç perquè ja comencen les noves autoritats, les màximes autoritats de les festes de Josefines, de Josefines, no sé ni com ho he dit, de tota la província de València i, bueno, en València serà més tard, però ja comencen. Comencem per la capital de la Ribera Baixa, com és Sueca, bueno, Sueca, el Perelló i Marell. Tenim així a les seues acabadetes de nombrar falleres majors, com són Alicia Falcó, fallera major de Sueca, el Marell i el Perelló, i Helena Mompó, fallera major infantil, igual, de Sueca, el Marell i el Perelló. Què tal? Enhorabona a les dos. Moltíssimes gràcies. Bueno, ¿hago baixar ja del núvol o com? No. Ja encara no m'ha acabat de creure. Encara que hem estat un poc obligades a baixar ràpidament perquè va ser així dijous, divendres ja tinguérem acte a Alzira, dissabte i diumenge anarem a Alacant, Alacant. veritat. Entonces ha sigut tot molt ràpid, però molt emotiu. És un núvol del que no val la pena baixar, la veritat. Està ahí, n'hi ha que aprofitar cada segon perquè és que passa tan ràpid. Volant. Tu encara no ho entens molt, però tu encara te passa bé, però els que som, bueno, tu tampoc eres joveneta, però quan més edat tenim, més ràpid mos passa. Sí, passa volant, la veritat, el temps. Però bueno, estem entrenades a disfrutar-lo a Sí. muntó, veritat, perquè hem compartit reinat també a la nostra comissió, la Falla Verge de Sales de Sueca, i entonces hem sigut ja fallera major i infantil. Este any, este L'any passat. 2019, no? Este Sí, el 2019. 19. És a dir, vull dir que això és a Boyeta. O sigui, de les Sí. candidates que n'hi han, a més, nosaltres ara veurem les imatges, se fa en el saló de plens de l'Ajuntament, n'hi ha unes boles, se fica el nom, se fica dins davant de tots i se trau. Així estem veient-ho ara mateixa, això va ser el dijous passat, Sí. quan l'alcaldessa vos cridà a vosaltres dos i ahir se trau el nom. I ja està, a Boieta, però Totalment a l'atzar, sí. les que estan Sí. acabant ara, també, vull dir, també eren de la mateixa falla i inclús crec que cosines o tiene boda o algo així, Sí, eren familiars. correcte, Eren cosines. les de l'any així, sí, cosines eren. I Bueno. també va ser per atzar, o sea que Per això ho no. dic, per això ho dic, que el azar és listo. Sí, Com va ser sí. aquest moment en el que, mira, està cridant per telèfon, no sé si en aquest cas era, a qui tragarem primer? Pues t'estaven cridant a tu. Com, quan sona el telèfon, tu ja sabies que era l'alcaldessa. No, no sabia. Però quan sent la seva veu i tots se fiquen a chillar i jo pues no sentia molt bé. Però després me'n vaig aixir a la terrassa i li vaig sentir millor. I me van dir que vindrien a casa pronte. Ah, i què te va dir? Què te va dir? Conta-m'ho seu. Pues, Helena! Elena, saps qui sóc? I jo vaig dir, no, qui eres? I me va dir que era Raquel, l'alcaldessa de Sueca. I jo me vaig ficar a plorar i ma mare i mon pare van vindre a abraçar-me. Ai, se m'està ficant a mi la pell de gallina. Estàs revivint tot, estàs emocionant. Sí. Ai, no t'emociones que m'emociono jo també. És molt bonic, veritat, aquest moment. Va Mira. ser molt bonic, la veritat. Ai, Que sí, també. pobreta. No pot parlar. Està emocionada. Bueno, ara ja respira perquè eres... Tu saps la importància que té de ser la fallera major de Sueca, del Marell, del Perelló, per este 2020? Sí. Jo ja vaig anar a alguns actes l'any passat a acompanyar a la Falla Major Infantil de Sueca i sé més o menys com seria, Ah, com tu ja serà. estàs estudiant. Tu ja Sí. t'ho has estudiat i saps com va. Això Sí. és avantatge, eh? Veritat. I després, Alicia, arriba el teu torn, quan Sí, tragueren... jo quan arribà el meu torn estava ja súper nerviosa perquè havien dit el seu nom i jo vaig dir, jo ja en tinc prou. Si no és jo, ja així la meva xiqueta, jo ja en tinc prou. I jo no vaig voler veure el directe. Ma casa va ser un poc més curiós i més anecdòtic, perquè el directe del Facebook anava un poc en retard. Aleshores, encara no havia sonat la cridada en la imatge del Facebook, però estaven tocant-li a ma mare, que havien decidit, en lloc de tocar-me a mi, tocar-li a ma mare. I tots esperàvem que em tocaren a mi. Entonces, estaven tots ahí concentrats, jo amb el mòbil en la mà, i li sona el telèfon a ma mare. I ma mare diu, això, Vodafone. I jo dic, a veure en qui toca a aquestes hores. Vodafone, segur que és Vodafone. I jo no l'agarre. I clar,
al final, quan ja van veure que ja estaven tocant en el directe per telèfon i que no era jo, ma mare va dir, bueno, vaig a agarrar-lo, a veure qui és. I resulta que era la crida esperada i ma mare, que sí, que eres tu. I jo, que no, que tinc el mòbil en la mà i no m'han cridat. Total, que al final sí que era, no sentia res per telèfon, a ma casa cridant, al saló de plens de l'Ajuntament cridant, tots també. Molt de rebombori, però molt bonic. La veritat va ser molta emoció i, bueno, a casa estaven els iaios, els tios, estaven tots que no cabien. Bueno, i és una sort, no?, que acabeu de compartir, perquè quan una ESO ja era major de la seva comissió, en este cas compartiu, s'unís moltíssim, quan s'està acabant dona molta pena, de dius, ai, s'està acabant, ara què... Però de repente, de sobte, se convertiu les dos una altra vegada, continueu ixe camí del regnat, ara més encara, no?, en les màximes representants de Sueca, el Marell i el Perelló, i les dos, altra vegada, que no és que canvieu d'infantil o de major, sinó que continueu en el camí, deu de donar orgull, no? I... Moltíssim. Sabem que és una responsabilitat molt gran, però viure-la juntes ho fa més divertit i... La veritat que ens hem entès molt bé. L'any passat jo estava un poquet... Nervioseta? Nerviosa, i este any que hauria d'estar encara més, ara ja no estic. Claro. Va, perquè... Estem com en família. Claro. És que el dia que me van tocar estava Alicia, per favor, Alicia, per favor. I és que jo me pensava que anava així jo, però en una altra major. I pues no va... Ella tenia que, si eixia una d'una falla, no podia eixir a travegar de la mateixa falla. Aleshores, es va quedar un poc i quan van dir el meu nom, pues ja va ser... Ei, les dos! I què fèreu en aquest moment? Acudireu a algun lloc a reunir-vos? No. Vos tocareu per telèfon? Ens vam tocar i després vam vindre a les nostres cases. Ah. Anaren a sa casa tots, la recolliren i vingueren tots a ma casa. I quan ens trobarem, això va ser com el Big Bang. Sí, sí. Oh, que xulo! Sí, sí, me sento jo vaig fer. Alicia. Com una bala. No te vas avorrir, ni t'hauràs avorrit este any, ni t'avorriràs. Tu tens germans? No. Helena. Bueno, pues ella és com la teua germana major, no? Sí. Veritat que sí. I tu més xicotetes no tindràs germanes? No, no, no. Ella és la meva xiqueta, ella ho sap. Ai, per favor. Que més morets no poden ser. Ella és la meva xiqueta i el nostre president infantil és el nostre xiquet. Que pobret, es queda un poquet disgustat, Brandon, perquè no li cridaren a d'ell. Ni li han cridat a Elena, ni li han cridat a Ali, però a mi no. Però no passa res. El farem partícip del nostre any també, tat? Clar que sí, clar que sí. Bueno, i què espereu d'este any? Perquè, bueno, ara vos venem... Ja no és que sou les falleres majors de la vostra comissió, sou més. Ara sou les màximes representants, al màxim que se pot arribar. Entonces, com espereu este any? Jo per la meva part no espero res, espero deixar-me portar i sé que estem en molt bones mans i sé que això va donar com a resultat un gran any, la veritat. No vull esperar res, no vull expectatives, simplement això, deixar-nos dur, disfrutar de tot el que ens vinga, que mentre siguin obligacions com aquestes que venen de la falla, nosaltres les durem bé, veritat? Bueno, i s'ajuntarà la vostra eixida com a falleres majors de la vostra falla i la presentació com a falleres majors de Sueca, del Marell i del Perelló. Ja, la nostra presentació és la primera que fan. I després van les de les comissions falleres. Claro, és la primera perquè per obligació, no? Sí, sí. La nostra, i a partir d'ahir ja van fent la resta de presentacions. I bé, el dia de la nostra presentació ens arreplegaran com a falleres majors. Bueno, me referia a la primera, la vostra, me referia de la comissió per així de falleres majors. No, no. No, l'altra és evident, l'altra és evident. En data, sí, quan toque. No, pensava que era que feien primera de la vostra falla, perquè així ja eixíeu i ja anàveu a tots els actes com a les falleres majors que sou. Vale, vale. Sí, però no. Sí, però no. Sí, però no. No, però bé, ho compaginarem bé. Ixe dia ens arreplegaran, serem les falleres majors i així, i donarem pas als nous representants de la nostra falla, que són de mel, i nosaltres ja continuar en el càrrec. Bueno, teniu ja estratges nous. Sí. Bueno, jo ja sé que ixe... Sí, que ha fet Helena és que ja està pensant, jo ja l'he demanat a ma mare i a mon pare, més estratges, no? El pròxim, no?
És que ho sabia, és que ho sabia. O ser o no ser fallera major? Sí. Claro, si ses, els teus pares tu se t'has que dir en totes les conseqüències, ara toca un altre, no? En un no en tens prou o més, que te n'acabes de tindre nous. No, pa tindre tots els actes que tenim, crec que n'hi necessitaré més. Uno pa cada dia. Sí, jo de tu... No, uno pa cada dia, sí, no, però... Sí, sí, té que ser uno pa cada dia. Les falleres majors de València tenien un pa cada dia i tu eres igual. Un pa cada dia. Ara mateixa, sí, sí, Aroa, la mami, està, volguem-nos matar. Sí. Sí, sí, quins colors tens? Tinc un color pruna, també ne tinc un blau que ja tenia de l'any passat, i també ne tinc un roig que me va fer ma abuela i ma abuelo, i el corpinyó, que jo ne tenia dos corpinyos per el primer tratge i per el segon tratge. El segon tratge era el roig, que tenia un altre corpinyó, que era gris. Uh-huh. I també en el primer tratge tenia uno que era de manega llarga en el mateix color, però ara, sense dibuix. Claro, pues ara te toca uno blau, cel com els teus ullets, un rosa, un blanc... No, rosa no. Rosa no t'agrada? No m'agrada. No. Pues no sé, groguet, verdet... Sí. Claro, claro, claro. Per ahí va la cosa, no? I tu quan la tens? Jo aquest any n'havia fet quatre, un en color aqua, verdet, un altre en color limón, aixina, lima-limón, un color maquillatge i un borgonya. I si en farem algun, que sí, no? Pareix ser que sí, que farem algun, serà més oscuret, perquè si no... Vaig a aparèixer jo. Diuen que se porta, a mi no és que m'agrade precisament, però entenc que Marçal, que ha vingut moltíssimes vegades, l'indumentarista, que el negre és el color oficial de tota la vida del tratge valencià i que ara n'hi ha unes teles molt boniques i que tota fallera tindria que tindre un tratge negre. Sí. Jo no som molt fan, sí que és veritat que ara fan teles molt són boniques. Són molt bonicos. Sí, i per exemple el que portava la fallera major Marina este any, era impressionant el negre. I l'altre dia en Alacant veien també el de la Vellea del Foc. La veritat és que són trajes a la vista molt dolços, perquè sobre un fons negre li fiques un bon colorit i bé, fa un efecte molt... El que passa és que jo en negre no m'acabe de veure, però per ahir me n'hauré d'anar, per un color oscuret per ahir estarà. No, però n'hi ha més, pot ser blau marí. Blau marí, sí, gris... Els grisos també s'han portat molt este any. Sí, són també molt bonics. Gris plom, una coseta aixina... Algo per allà farem, no? Per a canviar. Elena te pot ajudar, quin color? Sí, sí, ella m'ajuda molt. Sí. Encara que, conta-li quina opinió tens tu sobre els nostres trajes. Com hauríem d'anar? Pues hauríem d'anar perfecte. Ella opina que hauríem d'anar iguals. Que no sé per què mos cal fer el cap en anar diferents. Jo penso igual. Hauríem d'anar iguals. Igual, perquè seria el mateix, que anareu iguals, sobre les falleres majors. Sí, estaria. A ella li sembla molt bona idea. Claro. Tenim que anar destriant colors perquè tinga una o l'altra, anem exacte. Igual si s'ha acabat. Exacte. Jo penso igual, Bueno, i ara ja, si voleu dir alguna cosa, dirigis-vos pues, a Sueca, al Mareny i al Perelló i dir-los als ciutadans pues, el que vulgueu dir ja com a falleres majors del 2020, pues ahí teniu la vostra càmera. Tu qui comença, Elena? Comences tu? No, comença tu. Res, jo agrair l'estar ací, a la meva falla, que és el que m'ha donat pas a poder arribar ací, a la meva família, amics, a la junta local i sobretot declarar que em sent molt orgullosa de poder ostentar este càrrec, que és una gran responsabilitat i que el duré en la màxima dignitat possible. Intentaré estar a l'altura. Segur que sí, Elena. Jo vull donar-li gràcies a Sueca perquè m'ha deixat tindre este càrrec com a la fallera major infantil de Sueca. Contenta? Sí. Anem a passar-ho molt bé. I també donar-li gràcies als meus iaios per fer-me el tratge tan bonic. I els papis no? Sí. Papis per la paciència, per lo menos. Sí. No? Pues moltíssimes gràcies. A vosaltres. Enhorabona, sou guapíssimes, sabeu estar, no he pogut tindre millor elecció i el destí sap el que fa. Moltes gràcies i enhorabona.
I bueno, no us oblideu de vindre quan s'acosten les falles, eh? Tornarem, sí, tornarem, sí, que m'està molt a gust. Sí, perquè a més hem de provar a fer, senyor pirotècnic, pot començar la mascleta. Provarem, perquè mos isca bé el dia que toque, clar, no? Clar, clar. Exacte, les falleres majors de València, la primera vegada que ho digueren va ser així. Pues els ha donat sort que ho van fer molt bé. Mos copiarem la tècnica. Exacte. Enhorabona. Moltíssimes gràcies. Bueno, i després de conèixer les màximes representants de Sueca, de les falles de Sueca, del Mareny i del Perelló del 2020, ens anem uns minutets de publicitat i continuem en prop de tu. Fins ara.